Manual pirata per la capitana Tramuntana. Ei, què passa, petits crancs de marea baixa? Què hi feu per aquí? Ah, doncs just m'enxampeu que vinc de buscar aigua de la font. Doncs clar, cada dia hi vaig. D'on us penseu que traiem l'aigua als pirates? Vinga, va, veniu, que us ensenyaré com ho faig. L'aigua que bec a bord del vaixell surt d'un dipòsit que s'omple per aquí. I com omplo aquest dipòsit, us preguntareu? Doncs amb l'ajuda d'una mànega. Introdueixo un dels extrems dins de la garrafa plena d'aigua de la font. Succiono fortament. I... màgia! Heu al·lucinat, no? Que no és màgia, que és física! Voleu saber com ho faig? Doncs acompanyeu-me dins del vaixell i ho podreu fer encara que no tingueu vaixell. I ara ho farem amb aquests dos recipients. Ara, és molt important que el recipient que conté l'aigua estigui més amunt que el recipient que l'ha de rebre. Som-hi! I si pujo el tub per sobre del nivell de l'aigua d'aquest recipient, s'atura. L'aigua ha estat des de sempre un tema de gran preocupació per a nosaltres, els pirates. És per aquest motiu que l'estalviem tant com podem. Per això no ens dutxem gaire. Bé, la qüestió és que no a totes les illes hi ha aigua dolça, així que ens veiem obligats i obligades a recollir-la de la pluja. Voleu veure com ho fem? Us n'ensenyaré un exemple. I aquest és el circuit d'aigua que m'acabo d'inventar. I vosaltres, piratilles, podeu fer el que vulgueu a casa vostra i podeu utilitzar els elements que tingueu més a mà. Una olla, una ampolla de plàstic, un got, qualsevol tub, i ho podeu fer on vulgueu, a la terrassa, al balcó o fins i tot dins la banyera. Deixeu volar la imaginació. Esperem els vostres vídeos. I per acabar, un últim secret pirata.